Precioses les imatges, Susana, però jo no t'ha vist tirar de la cordeta. No t'ha donat a tu per... A mi em faltava això. Després de pujar totes les escales, carregats a tot l'equip i clar, trobar-te tot el soroll i no estem per aquestes coses. Ja estaran els professionals que ho fan molt bé i amb molt de gust. Anem a veure, Susana. Comencem per aquells que, com ja diades, que no entenguen massa de la festa del Corpus o senzillament que no la coneguen de vera poc. Podem dir que és una festa completa perquè es celebra al llarg de 5 dies i té moltíssimes activitats. Efectivament, són 4 dies de molta activitat en la que se succeeixen vols dels campanars del centre de la ciutat, desfilades, cavalcades, processons. N'hi ha una multitud d'actes que es per estar al carrer els 4 dies i el que no puc anar el dijous té el diumenge per la vesprada, el diumenge per matí, o sigui que és complet. I a més és una festa que es celebra ben clarament al carrer, és a dir, àmpliament participativa per a tots. Sí. I per què tanta importància en el volteig manual de les campanes al Micalet? És que és molt curiós, Manu, perquè és l'únic dia de tot l'any en el que es voltegen les 11 campanes del Micalet. Sí, perquè el dia del trasllat de la Mare de Déu és alguna de tant en tant. Sí. A més, també n'hi ha un volteig que a mi m'agrada molt i és el del dissabte per la vesprada. A les 8 de la vesprada, concretament, el campanar del Micalet comença a tocar i la resta de campanars del centre de la ciutat li contesten. I és com un parlament entre els principals campanars del centre de la ciutat. Tot això tenim que dir-ho per la meravellosa faena que fa el gremi de campaners valencians en un ofici que sembla que s'està perdent, però que, Déu gràcies, a aquestes iniciatives continua. A mi m'ha assegurat el senyor Francesc Llop que sí que té el futur assegurat i que n'hi ha gent per a molts anys. I, clar, quantes m'has dit, Susana? 11 campanes? 11 campanes, sí. Clar, jo imagino el soroll, claro, perquè és un soroll deliciós fora del campanar, però clar, és tant allí... Se pot aguantar perfectament, N'hi havia gent amb tapons, però se pot aguantar perfectament. És un poc més de patiment, perquè clar, mira la gent que està ahí, que és que dius, és que si li dona un colp... Clar, mira Ise, per exemple. Bueno. I tu, clar, a tot això tenim que dir, per a els que estan veient ara aquestes imatges, que el nostre equip està, agenollat pràcticament en el centre, perquè no n'hi ha més superfície. No, a més, puja gent, aproximadament 20-25 persones, perquè tampoc n'hi ha lloc per a més gent. I és curiós. Jo recomano a la gent que altres anys que puge al campanar i, de pas, una miradeta des del Micalet i viure aquests moments.